Montse, bon dia. Hola, bon dia. Estàs preparada? Sí, no, que jo em havia preparat perquè sóc membre de l'associació a favor de l'emparellament del mosquit tigre. Sí? endavant. Doncs... I vols opinar sobre aquest tema? Sí, puc parlar? Sí, home, Sí, endavant. sí, sí. Parli, Però escolta'm, farem una cosa. Digue'm. Et preparem un pitu. Llavors, Vale. quan sentis el pitu has d'estar molt indignada. I quan el tornis a sentir has d'estar molt tranquil·la, val? Val, I segueixes fent el... És aquest, eh? Val. Vinga, va, comences tranquil·la. Escolta, jo estic molt enfadada, eh? No, A veure. comences tranquil·la. Començo tranquil·la. Sí. Vinga, va. No, que soc, ja us he dit abans, que soc membre, presidenta de l'associació de l'aparellament de mosquit tigre, que tothom està molt emprenyat perquè si el mosquit tigre pessiga i pessiga molt i tot això, però que el deixin en pau, que el deixin emparellar, que disfruti, perquè clar, la cosa és això, no?, que deixin disfrutar el mosquit tigre, perquè després, quan més serem, més podem, més serem, com més serem, més riurem, i a més després es poden organitzar concursos de qui replega mosquits tigre. Montse. Molt bé, Montse. Monse, T'estàs oye, tornant boja. sí, tienes comportamientos bipolares. Home, és que depèn els mosquits tigre, tio. Molt bé, molt bé. Molt bé, Montse. Doncs tens el número 2, ho has fet molt bé. Ens has convençut, Que no es passi un mosquit tigre, per això. Què? Que no es passi un mosquit tigre. Moltes gràcies. Ja ho ha fet, em sembla, eh? Jo també, a mi també. Adéu. Adéu. Vinga, adéu. Adéu.